El Dia del Pilar a Figueres és sinònim de col·leccionisme. El Casino Menestral Figuerenc organitza la 23a edició d'aquesta fira a la plaça Catalunya, on hi prenen un protagonisme molt especial els discos. Vinils, CDs i DVDs de tots els estils musicals són l'objectiu de seguidors del rock, la cançó d'autor o la música disco. És la quarta edició d'aquesta fira del disc, on es pot comprar, vendre o intercanviar. Unes 40 parades han ofert a curiosos i especialistes del col·leccionisme llibres, segells, còmics, plaques de cava, joguines i tota mena d'objectes imaginables. Els expositors hi tenen muntats els seus estants a recés del sol matinal i dels bufets de la tramuntana. Una jornada festiva per fer un cop d'ull i descobrir algun objecte del desig per emportar-se cap a casa.